A pocs dies d'estrenar un nou any i a la llum el nou calendari municipal d'Alzira per al 2011, un anuari que complís enguany 15 anys d'història i que ja pot adquirir-se al Museu Municipal d'Alzira, el MUMA, amb el simbòlic preu d'1 euro. El tema elegit enguany és Recuperant Patrimoni, amb la introducció d'una làmina més, on es mostra el procés de recuperació que s'està portant a terme en el MUMA dels taulells del segle XVIII i XIX que es trobaven a la cuina valenciana de la Casa d'Alòs, antiga casa de Ramon Flor, i que en l'exercici 2009-2010 obtingué una subvenció de la Diputació de València per a la seva restauració. En esta mateixa línia de recuperació està prevista la presentació dels treballs realitzats en una exposició prevista per al mes de febrer, on s'expondran les peces originals. Bueno, yo creo que ni ha una cuestión que a fecha de hoy ningú cuestiona, que es simplemente la inversión desde el punto de vista de la recuperación del patrimonio que s'ha fet en els últims 7 anys. De tal manera que l'última adquisició, i que és el nostre compromís, i ara anem a fer lo possible, la seva restauració, gràcies a la subvenció que ens ve de la Generalitat Valenciana, del taller d'empleo, anem a fer possible la restauració d'un altre immoble molt important des del punt de vista patrimonial, i sobretot perquè estem parlant d'uns taulells jo crec que estan en unes magnífiques condicions, però també és molt interessant que uns taulells del segle XVIII puguen estar en encara millors condicions, i que en definitiva és història del nostre municipi que se fica a servici, a disposició i, per què no, al disfrute de tots els veïns i també de totes les persones que vulguin visitar el nostre patrimoni, que és immens i que, a més, jo crec que tot el món sap que està ficant-se en valor, sobretot i particularment en els últims 7 anys. Cada mes es reprodueixen en les fotografies realitzades per Niklas diferents propostes tipològiques que van des de personatges tradicionals, representants de tribus exòtiques, elements propis d'oficis, músics saltimbàntics, espècies animals o motius florals, entre altres. By les atractives fotografies no falten les simpàtiques il·lustracions destacant les dates i esdeveniments més assenyalats tant a nivell local, comunitari, nacional o internacional. En este sentit, destaca com a novetat el disseny d'aquestes il·lustracions, motivat per la prematura desaparició d'Enric Solbes, que fins a la data s'encarregava del mateix. Enguany, l'Ajuntament ha donat el relleu a una jove promesa alzirenya, Ferran Espanya. Bueno, és molt conegut perquè ha guanyat numerosos premis en cartells i és una persona que té una trajectòria des del punt de vista de l'edició dels cartells important. Jo crec que és una jove promesa i evidentment tenim que trencar en el que ha sigut la trajectòria dels últims anys en l'elaboració d'este calendari, que ja és sempre algo que s'espera, no?, amb moltíssima curiositat quan arriben aquestes fetges, però bueno, Enric Solbes era únic i tenien que canviar el seu estil, i què millor manera de tindre a Ferran, que és, com dia, una persona que encara que és molt jove és una promesa més que consolidada i ha demostrat en els últims temps la seva categoria professional, la seva categoria gràfica com a dissenyador, guanyant numerosos premis en Alzira, però també en altres municipis de la comunitat. Amb este calendari, l'Ajuntament contribueix un any més d'una forma original, pràctica i útil a difondre els valors artístics, culturals i patrimonials d'Alzira.